No se'n valin. No se'n valin. No se'n valin. No se'n valin. A veure. He guanyat jo, per escons. Senyor Mas, senyor Maragall, estan a punt per l'assaig general per la campanya electoral l'any que ve? Home, digue'm a mi, que jo eleccions n'he guanyat ja unes quantes. Mas, Tu què has d'haver guanyat, caram? Jo n'he guanyat jo. No, perdona. Vostè té el cul pelat de guanyar eleccions. Tinc el cul pelat, mira. Sí, ja ho veig. Sí. Jo no el tinc pelat perquè el tinc inoxidable. En canvi, aquest el té rovellat. Oxidat. Què passa? Per favor. Que hi hagi una miqueta de pau. Comencem pel començament. Aquí tenen una representació fidedigna de l'electorat català mig. Són ells, sí. Tots aquests, eh? Sí. Doncs com està el país, tio? Bé, comencem. Gràcies. El manual electoral diu que per començar els candidats hauran de prestar moltíssima atenció al sector del públic de la tercera edat. Sí. Un sector creixent, cada cop més important en nombre de vots, també cada cop més problemàtic i també cada cop més plasta. Efectivament. Senyors, quan vulguin. Sí. Senyor. Llàstima. Atenció, perquè el manual electoral també diu que una de les coses que donen més vots a Catalunya és tenir una actitud considerada envers la població d'origen immigrant, encara que sigui només per quedar bé. Anem a posar-ho en pràctica. Qui vol posar-ho en pràctica? Jo ho posaré en pràctica jo mateix. Jo mateix, ja que vull que els immigrants sàpiguen que estic amb ells. Que ja que tenen la desgràcia de no ser catalans, doncs els ajudarem a superar el trauma. A quin té un, quan vulgui. Hola, senyor Gómez. Hola, amigo. ¿Cómo estás? Yo, tu amigo, tú votar yo. ¿Por qué me habla de esta manera, licenciado? Soy peruano, no soy gilipollas. Caramba, el cas és que no és català, oi? No, por supuesto, ese es un gran problema. Porque no tengo papeles, entonces me gustaría tenerlos para poder montar mi empresa de aperos y de invenciones, ¿saben? Sería una cosa muy buena para mí. Ya le entiendo, Y usted lo que necesita son papeles, oi? Necesito los papeles, por supuesto. Claro, ya lo entiendo. Bé, tots els immigrants que venen a engrandir el nostre país, que és tan petit, i quan el sol se'n va a dormir... Mai bé, vull dir que tenen les portes obertes, eh? Bé, vostè, vóteme y luego ya lo veremos y que Dios se lo pague, eh? Escúchale, usted es un poco tonto. Si le digo que no tengo papeles, no puedo votarle. Ai, caramba. Bé, quines coses. Doncs, bé, escolti'm, el que hem de fer és que vostè em voti i punt, no? Bueno, de todas maneras, me permite pensar en un tema que a lo mejor puede ser de su utilidad. ¿Ah, sí? Le presento. ¿Qué es eso? El chalchisalcre. ¿El qué? Es un chaleco. ¿El chalchisalcre? Es un chaleco articulado saludador tribrazo. Usted coloque el brazo, por favor, licenciado, por aquí. De este lado para acá. Una americana, caramba. Entonces le queda este brazo para saludar. Y estas dos, sus manos reales, le pueden servir pues para hacer otras cosas. Ya lo entiendo, para saludar a la gente y todo eso, ¿no? Y trincar dinero, lo que usted quiera. Es claro, ya lo entiendo. Y también, si deja el chalchitraje, también tiene otra utilidad. Caramba, ya lo veig. Em puc. Amb les mans al aire. Em puc gratar el cap. Impressionant, molt pràctic, m'agrada molt. Caram, quan governi em podré posar les mans a la feina, oi? Sí. Intenté vendre-li la patente a Fujimori, però al final, pues como que no me gustó la idea. Bé, doncs escolti, m'agrada molt, eh? Escolti, vostè no es podria fer militant de Convergència. Sí, conchale, però si no soy catalán y no soy nacionalista, entonces cómo voy a poder? Bé, però això no és cap problema. No. Bé, truqui'm un dia d'aquests, eh, maco? Como no, licenciado. A sus órdenes. Finalment, el manual diu que els polítics que es consideren d'esquerres han de
és especialment sensibles amb els problemes del poble treballador. Jo. Això ho veig jo. Això vostè és el d'esquerres? Bueno, no sé, sí. Tinc l'esquerra ni tinc la dreta, però... On està l'esquerra, a veure? Sí, aquesta... No, m'és igual. A veure, qui són els treballadors? Nosaltres. Què us passa? Què us passa? Som membres del comitè Albert Elías. Elías de Cervera. I què passa? Que volíem saber què farà vostè amb nosaltres si governa. És que sou tontos. En lloc de fer-vos obrers, haguéssiu hagut d'estudiar empresarials, tontos. Sí. Però si Elías tanca, ens quedem al carrer. Bueno, però ja tinc la solució. Fotré els Jocs Olímpics, el Fòrum de les Cultures de Cervera. Després, els Jocs Olímpics Cervera 92. Fotrem unes rondes allà i tal, no? I després fotré... Vosaltres sereu els voluntaris olímpics. I ara sereu obrers, sereu voluntaris olímpics. Què us sembla? Esteu contents o què? Xulíssim. Esteu, aquest nano? Esteu? Sí, tot. Deixa-me'l un moment, faré una foto, tu. Vine, Xando, que això dona molts vots. A veure. Pasqual. La foto no. Pasqual, ara, vale. Ja està, té, xato. Bueno, escolta, que me'n vaig, jo. Si me'n vaig a Rupià, que estic molt cansat. Si teniu algun problema, truqueu a Montilla, que us ho arreglo. Va, xatos? Sí. Molt bé. Adéu. Així, realment, així és un bany de multituds. Els candidats i els electors, cara a cara. Una trobada que ens porta a una única i gran conclusió. Que fos dictadura! Gràcies. Gràcies.